Bé, continuem. Avui no tenim píndola, com hem anunciat, però ara Juncal ens va fer així una espècie d'entrevista a mi mateix i Manolo, que ara no le veig en el control, està acomiadant-se, sobre l'acte dels grups socials Prenem la paraula. Hola. Bé, comencem. Vinga. Canviem ara les tornes i... Molt bé. I bé, què és això de que els grups socials prenem prenem la paraula? Bé, el que hem fet és que ha sigut una experiència molt rica i interessant des de setembre del 2022, que vam començar aquesta col·laboració de Asicom i Ràdio Clara. Vam plantejar un programa, en aquell moment, con una xicoteta ajuda econòmica de l'Ajuntament per govern obert i transparència. Vam fer una sèrie de programes parlant de, justament de transparència, govern obert, etc. Però ja vam posar en marxa un projecte que se diu el Qui és qui, que se tracta de donar visibilitat a les persones que se preocupen i ocupen per millorar la societat. Així, xuant, ja estem en més de 150 entrevistes, moltes d'elles gràcies a la teua treball d'edició, i Manolo, incorpora també a l'entrevista. Així tens una cadira per a passar del control a la realitat. Bé, esta experiència que vam començar xuant entre Asicom i Ràdio Clara mos ha possibilitat pues, donar molta visibilitat a gent. Per exemple, mos dona molt de goig que, i preocupació i tristesa a la vega que algunes de les persones que han vingut, diu, és la primera vega, alguns portem 12 anys fent el que feien, que algun mitjà de comunicació mos crida. No? Dir, això és, no és normal en aquesta societat. Des de Asicom venim treballant fa molts anys el tema del dret d'accés, que és un dret constitucional. L'article 23 de la Constitució diu que els grups socials i polítics, els polítics ja ho tenen bé, tindran accés als mitjans de comunicació públics. Estem parlant de fa 45 anys. Això no s'ha fet encara. I per tant, estem treballant molt perquè la dieta mediàtica, que és el que treballem, millorar la dieta mediàtica de la ciutadania, que és el que ens alimentem, necessita també productes no tòxics, no només pa i circ, sinó que necessita de les persones que dediquen diàriament, com estem veient avui mateix, a millorar la societat. I per tant, això no apareix en els mitjans, només apareix les bronques, només apareix el caso dels successos o les grans problemàtiques internacionals d'aquella manera també, perquè, per exemple, l'altre dia parlàvem Àfrica no se sap quasi res. Així hem tingut amb molta gent africana, que no és un país Àfrica, és un gran continent. No? Per tant, defensem, per això el títol, els grups socials prenem la paraula. I una de les coses que anem a fer, a les 6:30, el dia 5, teniu que entrar en la web d'Asicom i fer reservar lloc, perquè n'hi ha un aforament limitat de 101 cadires, però n'hi ha que dir que han passat més de 300 persones per els micròfons i les càmeres inclús de Radio Clara, que així s'han modernitzat molt. Han evolucionat. I bueno, Manolo avui està ahí cara, que normalment no apareix en la càmera, però bueno, així no, Manolo no, és el que està. Això és un segret, venia a manejar la càmera i m'ho fet quedar-me. Bueno, pues gràcies a Manolo i l'equip de Radio Clara, pues constantment s'està donant una veu diferent. N'hi ha que dir també que en Espanya és molt irregular el que passa respecte a altres països democràtics. És a dir, el que seria el tercer sector, no el públic o privat, sinó el sector comunitari o de ràdios lliures o mitjans lliures o televisions lliures, apenes existeix. Estem gràcies a que una lluita d'aquest equip que va ser de l'única legalitzada en el País Valencià. Ara n'hi ha un altre procés, a veure si se legalitzen altres, però això és una veu diferent a l'interès econòmic i una veu diferent a l'interès a vegades públic que està, no és independent, com estem veient en el projecte de llei del PP Vox sobre la Corporació Valenciana. Aleshores, què anem a veure o escoltar en la conversa? Molt bé. El que anem a fer en aquesta jornada, per una banda anem a passar un breu audiovisual, en el qual tu estàs implicada, sí. Sobre algunes de les imatges de la gent que ha passat per el programa. Esa és una de les coses. Això serà si li passi els vídeos. Si li passi el vídeo no se t'oblida. També, una altra qüestió que anem a fer, esperem que Ràdio Clara pugui estar, avui estaven en un tema a veure qui podia vindre, explicar què és això de Ràdio Clara i com funciona i demés. No? També
presentem dos o tres novetats. Una és el qui és qui. Hem creat una base de dades amb tota la gent que ha passat, en la qual se podrà buscar per el nom de l'organització i veure el seu vídeo de presentació. La qual cosa no és poca cosa, perquè això és el projecte que van presentar a la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, que mira si té mitjans, i no està fet. En el registre d'entitats de la Generalitat Valenciana no pots consultar. Entonces, si tu eres un ciutadà o ciutadana de peu i vols ser treballar per la migració, l'animalista, per l'habitatge públic, per l'economia, la justícia social, no saps on dirigir-te. És a dir, l'administració està impedint que pugues conèixer en qui podries ajuntar-te per a fer això. Inclús el moviment veïnal a vegades no és conegut per als propis veïns. Per tant, el qui és qui és una qüestió molt tímida, perquè la fem com la fem, en un voluntariat i demés, però anem a presentar-hi en la web de Asicom, ja tenim a treballant a gent per a poder-lo fer. Gràcies també pues, a tu, a Domingo, a tota la gent que ha passat per el programa. Un altre tema que plantegem, bueno, ahir també parlarem d'alguna altra experiència, per exemple, com la de gent de Somos Super, que no poden estar la Fundació Hortasud, però en aquest moment Somos Super té 4.180 entitats donades d'alta. El que passa és estàtica perquè tampoc tenen mitjans. Entonces, a veure com poden confluir aquests projectes. N'hi ha que dir que una altra part anem a plantejar el tema de l'agenda ciutadana. Una agenda ciutadana que la fem com podem, però moltes vegades no aplega com aplega, com hauria plegar. Com és possible que no hi hagi algun mitjà o la pròpia Corporació Valenciana com a servei públic com puga configurar una agenda ciutadana d'activitats on la gent pugui acudir? O sigui, se dedica molta pasta al turisme i, en canvi, a la gent del que faci no se coneix. No? I l'altra qüestió és que també anem a fer una reflexió sobre la situació de feblesa que tenen les pròpies entitats, perquè, com tu has vist també, fem un vídeo, que és un curro després, editat i demés, però moltes entitats inclús no el fan circular, tenen unes visibilitats mínimes, con lo qual se les està donant una eina i tot això, veure com pot haver un treball conjunt de funcionament. No? L'altra qüestió és, parlarem també del dret d'accés, i en concret tenim compromès alguna gent que esperem que vinga, bueno, presentarem les píndoles també, en concret el Consell Valencià de Cultura va fer un informe sobre el dret d'accés i tindrem Anna Noguera explicant, com a portaveu d'esta comissió, explicant per què és precís el dret d'accés. I l'últim és que la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació ha aprovat provisionalment un reglament al qual, així com i juntant amb molta gent, hem fet al·legacions i hem presentat un document alternatiu. Esto ve ja d'un treball del Consell de la Ciutadania. Malauradament, PP i Vox volen derogar tots els reglaments, en la qual cosa, bueno, pues, mos hem de donar pressa per a que s'aprove el reglament i a la vegada pues, que siga una plataforma d'exigir este dret, inclús anant als mitjans que té l'Estat de Dret, el Consell Valencià de l'Audiovisual, el síndic del Greuges, el defensor del Pueblo o inclús el Tribunal Constitucional, perquè fa 45 anys que ens han deixat sense veu d'una forma sistemàtica. I no sé, Manolo lo tenim així, que Manolo dia a dia dona veu a tota la gent que no te veu normalment. Què experiència veus tu, Manolo? No, la experiència, el que estaves explicant del silenciament de la societat, bé, això va ser un dels motius pels quals la gent que va crear Ràdio Clara ja pel 82 ja ficava en marxa, ja veia com hi havia diversos temes i col·lectius que no tenien aquest espai als mitjans. I si anem parlant de feblesa de moviment social, doncs sí, lamentablement moltes vegades no existeix, però és un bucle, no? Si no se li dona veu, la gent no... Quants anys complís ara Ràdio Clara? Ràdio Clara ha complit 42 anys d'emissions. Quasi res. És el temps que dugueren abans de preparació, o sigui que ahí estem i aguantant com podem.
d'alguna forma les grups socials prenem la paraula és un cert homenatge també a Ràdio Clara en aquest sentit. Sí, no? Perquè com diguem així, més que donar veu que estaves utilitzant aquest concepte, el que fem nosaltres és ficar-li el micro, perquè diguem sempre que veu els moviments socials tenen. El que falta és que tinguin aquest micro i aquest altaveu, no? Per a que la gent puga escoltar-los. No? Sí, de fet, el cartell porta en la mà un altaveu, no? Perquè vosaltres el que feu és donar altaveu a la veu que ja existeix. Pues bueno, vos esperem a tothom. Difoneu també a la gent que n'hi ha. Ja, n'hi ha que dir que va més començar la difusió ahir i ja n'hi ha més de 20 persones inscrites este matí, la qual cosa vol dir que fa falta agregadors, espai d'agregació, com estàvem dient abans. I com s'afegixen? Com s'afegixen? Mira, entreu a la pàgina web d'Així.com, teniu ahí, i també teniu un tema bit.ly que és prenem guió la guión paraula. És un curt, però el posarem en el vídeo baix d'ací. I hi ha un QR per ahí també. Sí, i un QR, i entreu en la pàgina web d'Així.com que està directament. O sigui, que veureu el cartell, el grup socials, prenem la paraula, i bueno, esperem que sigui un èxit, i també vingueu en propostes, perquè no volem una jornada, o sea, sempre fem un tema que no serà unidireccional, no? Clar, el que volem és explicar algunes coses que molta gent no sap, però també com ha sigut l'experiència de passar per la ràdio, de passar per la tele, perquè parlem de Ràdio Clara, però és radiotelevisió, perquè ja con el streaming del Facebook, vull dir que és important. I sobretot també una consciència. Igual que la política, si no la fas, te la faran, en la comunicació també hem de fer, és a dir, rebotar o difondre coses que t'apleguen, que les estàs d'acord i que no apleguen per el canal oficial, és importantíssim, perquè això és una força imparable. No? I això, malauradament, no sé si per l'edat de la majoria part d'activistes o què, no està funcionant. A mi vam fer esta setmana un debat sobre la fachosfera i és bestial com alguns youtubers, o per exemple el senyor Federico Jiménez dos Santos, clar, con molta pasta, s'ha convertit en la cinquena ràdio generalista espanyola en quant a audiència, no? És a dir, pasta punta pala, Castilla León... Ara s'està enfadant en alguns youtubers perquè pareix que li mengen un poc de mercat. Efectivament, però, efectivament. Bueno, pues res més, és això, eh?